Un inici nefast a l'últim quart va penalitzar el Club Bàsquet Fontcoberta i el va condemnar a la derrota en el partit que diumenge enfrontava els Quatribarrats amb el Club Bàsquet Vilablareig. D'aquesta manera, el conjunt entrenat per David Rosales no va poder regalar un triomf a la seva afició en el darrer compromís de la temporada com a local. El resultat final va ser de 49 a 57. Els fontcobertins arribaven en un bon moment a la cita després d'haver sumat dues victòries a les tres jornades anteriors i pretenien aprofitar el sotrac del Vilablareig, que duia tres jornades sense guanyar. A la primera volta, però, els del Gironès es van imposar clarament per 78 a 38. En aquesta ocasió, en canvi, el conjunt de David Rosales va fer un partit molt seriós i va dominar tres quartes parts del duel. Començant per un parcial de 6 a 0, aprofitant que el rival va tardar 6 minuts en fer la seva primera cistella. El primer quart es va tancar amb 11 a 9 pels del Pla de l'Estany. Els errors en el llançament i les imprecisions van marcar l'inici del segon període, fins al punt que ningú va anotar durant 4 minuts i que a 2 minuts pel descans el parcial era d'un pobre 8 a 8. Els dos equips van marxar vestidors amb 23 a 22 a l'electrònic. A la represa, bona posada en escena dels fontcobertins, que gràcies a un parcial de 8 a 3 van agafar una petita renda de 6 punts, 31 a 25. Tot i arribar a disposar d'un màxim avantatge de 7 punts, el Vilablareig va reaccionar, aconseguint tancar el tercer període 3 punts per sota, 39 a 36. L'escenari va canviar radicalment al darrer quart, amb un Fontcoberta inofensiu en atac que va estar 7 minuts sense anotar, incloent 4 tirs lliures fallats. Els visitants ho van aprofitar per clavar un parcial de 0 a 14, gràcies, precisament, al seu encert des del llançament de personal, amb 10 tirs lliures convertits de 15 intents. Amb 39 a 50 a l'electrònic, els locals ja no van tenir temps de reaccionar i van acabar caient per 49 a 57. A una jornada per tancar el campionat, màxima igualtat a la zona alta, on el Sant Gregori B és líder amb 21 victòries, seguit d'un trio d'equips empatats a 20 victòries, Unió Girona Maristes, Castanenc i Porqueres, que és quart. Just al darrere seu hi ha el Club Bàsquet Banyoles amb 16 partits guanyats en cinquena posició. El Fontcoberta és provisionalment 11è amb 4 triomfs. Els tres equips del Pla de l'Estany tancaran la Lliga fora de casa aquest proper cap de setmana. El Banyoles ho farà dissabte a la pista del Unió Girona Maristes, mentre que diumenge el Porqueres visitarà el Castanenc i el Fontcoberta jugarà a la pista de l'Escolàpies Figueres.